s'està treballant en la segona edició de la romànica extrem de la Vall de Bianya. La ruta es crea al voltant de les esglésies i com que l'any passat van fer-ne la meitat, aquest any tocarà la resta. Nous circuits però amb el mateix esperit que el primer any, amb dues modalitats de mitja marató i marató. Bueno, el més important és la data, que serà el 6 d'abril de 2014, i l'altra data molt important és l'obertura de les inscripcions, que serà el dia 1 de desembre. I ara nosaltres des de la comissió organitzadora estem acabant de perfilar tot el tema del recorregut, tot el tema dels avituallaments, tota la infraestructura que comporta aquesta cursa, i a partir d'aquí doncs, ja ens agradaria que el dia 1 de desembre, quan fem l'obertura de les inscripcions, doncs, ja poder donar tota la informació a la gent de la mitja, la marató, els preus, el tema dels avituallaments, diguéssim, la distribució doncs, durant tot el recorregut de les assistències, una mica tota aquesta informació que la gent que participa una cursa doncs, té ganes de tenir. Bueno, nosaltres, diguéssim, diuen que quan una cosa va bé no has de canviar gaires coses, no? Nosaltres el que farem serà el dissabte farem l'obertura per entrega de dorsals aquí al Centre Cívic i després el diumenge hi haurà la competició de mitja marató i la marató i també farem la mini romànica extrem, que vull dir que conjuntament doncs, amb el Consell Esportiu de la Garrotxa els més petits també van poder gaudir d'aquesta jornada esportiva i després doncs, mentre els corredors de la mitja i la marató estan fent el recorregut també farem tot d'activitats complementàries en la zona del camp de futbol, doncs, activitats pels més petits com l'any passat, que hi havia les bicicletes, hi havia tallers de pintura, hi havia les passejades en burro, vull dir, hi ha altres activitats doncs, que anirem complementant també. I després en que fa molt sentit de la cursa, nosaltres doncs, des de quan vam acabar la cursa de l'any passat ja vam començar a pensar en aquesta edició i vam demanar doncs, una mica l'opinió de tots els corredors que havien participat en la cursa, quines eren les coses que els havia agradat o quines els agradaria que de cares a la segona edició es milloressin. Hem escoltat aquesta gent i intentem, doncs, a mesura del que puguem, doncs, totes aquestes comentaris positius que ens van dir que era per millorar la cursa, doncs, poder-los aportar a terme. Aquest any serà molt similar a la primera edició, no en el recorregut, sinó en el tema de desnivell de la cursa. Vull dir, gairebé en un 80% el recorregut de tant la mitja com la marató serà nou, perquè diguéssim l'any passat vam tocar més la zona de Sant Miquel, la zona de Capsec cap a Castellar de la Muntanya, i aquest any doncs, tirarem més cap a la zona de Llongarriu, Alta Garrotxa, Porreres, la Vall d'Obac, i per la zona de Sant Salvador de Bianya. Vull dir que mirem una mica el recorregut, perquè la idea és doncs, que en dos anys doncs, els corredors que vinguin coneixin dues parts del municipi. I el tema de dificultat, gairebé estem parlant que la mitja marató estarà sobre voltant d'uns 1.000 metres de desnivell i a la marató uns 2.000. Vull dir, intentarem doncs, que sigui similar, que la gent la pugui venir, la pugui disfrutar, i també una cosa que sempre doncs, tots els corredors diuen no? És que hi hagi el menys pista o menys asfalt possible, ja que és una cursa de muntanya. Vull dir que estem intentant buscar corriols doncs, perquè gairebé tot sigui tota per senders i corriols i un mínim de pista, que se sap que si surts d'un nucli urbà hauràs de fer una zona d'asfalt, però que sigui el menys possible.